Les 3 candidates i el candidat que opten a l'alcaldia a l'Ajuntament de Moià. Hola, sóc la Susana Tàpia, candidata del PSC, i el dimecres 22 de maig estaré a Ràdio Moià. Hola, em dic Maria Tarté, em presento a l'alcaldia per Junts per Moià i aquest dimecres 22 de maig serem a Ràdio Moià. Hola, sóc la Bassa Xanguerra i el 22 de maig estaré a Ràdio Moià. Hola, sóc Dionís Guiteres i el 22 de maig seré a Ràdio Moià. Dimecres 22 de maig a les 21 hores al QDPAE de Ràdio Moià. Ja ho tenim tot a punt. Aquest dimecres a les 9 del vespre, 22 de maig, a Ràdio Moià, el debat per YouTube i per internet i en directe al 107.8 de la freqüència modulada. Us esperem a tots.